vermell de l'endometri. M'adono de l'energia que he perdut entre el rogenc d'un vell cargolat pels cicles dels cicles entre les meves cuixes. Provo de buscar en el mirall les conjuntures que facin la vida possible dins la meva matriu. En aquesta recerca innovadora em topo amb el drac dels contes i ell se m'insinua. Conjuro el seu epitafi sobre els meus versos i em prometo convertir-lo en pedra abans de morir. El vell monstre, mentre s'amatança, s'entrebanca i esternuda, com una dèbil criatura que no sap què vol dir perdre i que mai ha estat malalta. S'ajeu sobre les seves potes i em mira. El vell monstre només és un nen que vol que el bressolin, penso, cansat de treure foc per la boca, avorrit sempre del mateix compte, de dormir tot l'any fins al 23 d'abril i de tenir sempre el paper de malfactor. El drac s'acotxa entre les meves natxes. Jo la reuleixo entre els meus llavis de dona i els dos bevem del calze dels immortals. Ara ja sé com se senten els que viuen un paper que no els representa. Acluca els ulls, bèstia desvalguda, descansa en el teu son profund, mentre jo et gronxo l'ànima i et curo totes les cicatrius d'una en una, mentre cremen a la foguera tots els contes i la partida continua.